L'objectiu de Junts per l'O en aquesta taula rodona que hem convocat és recuperar allò que va dur en el poble de l'O a un consens de pla d'usos del convent de Sant Diego l'any 2008. Un procés que ells, els ponents d'avui, m'ho explicaran, perquè van ser testimonis directes de tot aquest fet, que va dur realment que la gent se posés d'acord en què havia de contenir el convent de Sant Diego, que havia de ser un espai recuperat per al poble, que havia de ser un punt important per al poble de l'O. Per tant, la nostra intenció avui no és obrir polèmica sobre els temes que estan en l'A ara mateix damunt la taula, sinó fer una miqueta de memòria que durant aquests 4 anys s'ha vist tal vegada perjudicada per la falta de comunicació externa de tot el procés, fer memòria de com va anar, com es va arribar a aquest consens i a partir d'aquí com hem de tornar a començar a caminar. Per aquest motiu, nosaltres hem proposat, hem fet una convidada a totes les administracions que conformen la Comissió de Seguiment de les Obres del Convent, és a dir, l'Ajuntament de l'O, el Consell Insular de Menorca i la Comunitat Autònoma, l'ATB, l'Agència de Turisme Balear. Hem fet extensiva aquesta convidada per si voldrien avui ser presents i ser testimonis de tot allò que ens han de contar les persones que van protagonitzar tot aquell procés de consens ciutadà. No sé si ha vingut qualcú, per les cares crec que tots som del poble de l'O. Era l'objectiu principal que vosaltres hi fóssiu, per tant, la convidada està feta i encantats de la vida que vosaltres avui segueu aquí. Us explico quina serà la dinàmica. Primer de tot, cadascun d'ells, després de presentar-los, exposaran un aspecte en concret d'aquell procés de fa uns anys, amb una ronda primera de 5 minuts cadascun, aproximadament. Després hi haurà una segona ronda de Parlament, perquè ja que són aquí i ja que han seguit el procés de molt a prop des del principi, m'ho semblava important que poguessin dir la seva sobre quina és la situació actual, és a dir, on som ara. I després, un cop ja hagin fet aquesta segona intervenció, tal vegada més breu que la primera, obriríem el torn de paraules perquè vosaltres expresséssiu, demanéssiu, opinéssiu sobre el que considereu. Llavors, sense més entreteniments, podríem començar. Començarà en Miquel Àngel Marquès, i el presentaré, tot i que tots el coneixeu, però és igual, el presentaré. En Miquel Àngel Marquès és historiador, és membre del Centre d'Estudis, és també membre de Ull de Sol, ha fet diferents estudis, de fet ha publicat 3 llibres sobre el convent de Sant Diego. Li demanava com a què d'estudis dur a fet, i que diu que no se'n recorda, que no els ha contat mai, o sigui, que deuen ser uns quants. Per tant, és una persona autoritzada plenament per xerrar amb molts d'aquest edifici tan emblemàtic del poble de l'O. Actualment fa feina a l'Arxiu General del Consell Insular de Menorca i li hem proposat que avui ens faci una miqueta de cronologia de tots els fets, des del principi de tot fins en aquell consens de 2008, just abans que es comencessin les obres. Bones tardes a tothom. Moltíssimes gràcies per ser convidada. Em va fer memòria. El treball del convent va ser treballs que vaig fer durant 3 anys de la carrera, vull dir que allò em va permetre descobrir molt la part més històrica en aquests darrers anys, la part més de gestió. Jo, si em permetrà, de totes maneres, havia pensat arribar fins al 2016. Serà un poc més. Ja que hi som, es veu. Serà un minutet més, però... Endavant. Jo crec que ho hem dividit en 3 parts. La primera, aquesta fase religiosa, per tant, m'anem a 1623, que és quan la Universitat, l'antic Ajuntament de l'O, demana una necessitat religiosa. La parròquia es veu que no donava prou feina, no tenien prou personal, i és quan se li cedeix l'espai on es construeix el convent. De fet, no comença a fer l'any 1628 per unes qüestions amb el rector, però des de 1628 fins 1835 hi havia la comunitat franciscana a l'O. Allò que diuen els franciscans són pobresa, castedat i obediència. I això és un poc el seu esperit i la seva manera de fer feina cap en el poble durant tot aquest temps.
En aquell moment, el convent de Sant Diego constava simplement d'una església, un claustre i un convent, precisament perquè els franciscans són una ordre religiosa que veneren la pobresa, no tenen béns, no són com, per exemple, els agustins, que els agustins, tots vostès sabran que el Totaro, mig terme del millor gran, era propietat de tot. Ja passant a una segona fase, que jo diria una fase més fase civil, que va de 1835 i posarem, per posar una data, fins a 1998. Aquesta data civil és perquè en aquell moment és quan succeeix a Espanya, que dèiem, la desamortització. L'estat té deutes, aparentment l'estat espanyol des del segle XVI tenien deutes, però en aquell moment una de les idees és farciar seus els béns immobles i diners, doblers, que tenien diferents ordres religiosos. Bàsicament van ser les parròquies en aquell moment no es van tocar, bàsicament van ser els ordres regulars que deien. Per tant, són tots aquests col·lectius de frares que hi havia. L'església mateixa va quedar en mans d'un custos. Un custos és una persona en la qual delega el rector la gestió de l'església, però l'església en aquell moment queda en mans de la parròquia. Intenten que se constitueixi en rectoria entorn dels anys 1850, però finalment no va succeir perquè una segona desamortització, la d'en Madoz en aquest cas, va fer que allò ho impedís. I l'església va donar aquest servei religiós fins a l'any 1998, tot i que els darrers anys va quedar ja un poc sota mínims. L'any 1998 és quan es vendrà a l'Ajuntament, que en Pere us ho explicarà, i l'any 1999, molts de vostès recordaran que es va fer la primera exposició pública, que era Jovènia 1999, que era una exposició a nivell estatal. I després, ja posteriorment, es va convertir en Espai Cultural de Sant Diego. Sort es va vendre l'any 1842 a un privat. I en 1871 és quan el convent de Sant Diego és comprat en pública subhasta per el capellà Nicolau Enric. Just 2 anys després, el capellà Enric construeix la primera casa en el carrer d'Esbanyer. Per tant, ens hem de fer un poc serial, un poc enrere, en què el carrer d'Esbanyer, aquell tros, era ample, i el que fan és construir una casa aferrada. Tenim per un acte de l'Ajuntament, i en 1874 ja sabem que diran que a partir d'ara s'anirà el que és el convent, el que és el claustre, a la plaça de Sant Francisco, perquè ja s'han començat a fer les primeres cases. Per tant, des d'aquell moment on es fan allò que van avançar gairebé 1 metre, tapen les arcades i és quan fan aquelles cases que molt de voltes segurament haureu conegut o fins i tot poder haver-hi entrat. I ara ja fem un vot bastant ampli, que crec que és el que ens interessa més, és el que jo diria la fase cultural, espero que sigui la fase cultural en el futur. En els anys 80 tenim que recordar com la cooperativa Sant Crispín, a través de la seva secció de cultura llarg, ja se'n fan una primera reclamació perquè se conservi i se restauri el moble a Sant Diego. Entre l'any 1979 i 1985, en els estius ja se feien els festivals d'estiu, que segurament molts de vostès també hi van assistir. I l'any 1993 va ser molt important, aquí veig Antoni Llevalls, me vas donar molta alegria quan en el govern balear es va aprovar el convent de Sant Diego com a BIC. I tu havies dit que havies emprat un llibret que se'n parlava, que era de fet el primer llibret que s'havia parlat d'aquest immoble, fins llavors no en teníem. L'any 94, l'any 94 no, l'any 96, amb en Guiensit de l'Espasa, publicam el convent de Sant Diego. Jo crec que és un llibre important perquè explica tant la part històrica com la part arquitectònica, que també és important. No existia un estudi tan complet en aquells moments i a través de l'IMES, l'Institut d'Estudis Baleàrics, va ser publicat en aquell any 96 i reeditat i augmentat en l'any 2003. L'any 94 es va fer una altra cosa que va ser molt interessant, que va ser que amb unes obres, direm il·legals, però gràcies a aquestes obres vam poder descobrir que hi havia grisalles, aquestes pintures que empren els colors grisos, i de les quals ara en sabem que com a mínim n'hi ha 35, no sabem si en sortirà qualcuna altra més. Per tant, hem de saber que aquest conjunt de 35 pintures grisalles no n'hi ha cap més en tota Menorca, n'hi ha unes poques en el seminari, i l'únic conjunt semblant
després hauríem de veure, no anem tampoc a discutir-li, serien el convent de Sant Bonaventura de llum major. És a dir, que en tot Balears hem de saber que a més tenim aquest valor afegit. Després, fent una breu pinzellada, ens hem mirat en els programes electorals que en deien els partits polítics. Fins a l'any 1995 no va ser el PSOE que va començar a parlar de la importància del convent. A l'any 99 ningú s'hi va referir d'una manera directa. Sempre que en aquell moment s'aprovava més del Museu Etnològic i en Vies. I a partir de l'any 2003 és quan ja, d'una manera més manco sistemàtica, cadascú amb el seu plantejament se'n segueix parlant. Però ara en perca. L'any 1998, per una altra banda, el Fòrum Tercer Mil·lenni comença a demanar que se facin inversions equilibrades en tota l'illa, perquè, com sempre, molt ciutadella i, en canvi, a la zona centre no hi ha aquestes inversions. I un dels projectes que es van presentar com a estrelles era la recuperació del convent. L'any 2002, en Àngel Limón us ho explicarà, l'Ajuntament, a través de col·laboració amb el Centre d'Estudis Locals, es van convocar una comissió de tècnics, partits polítics i entitats en les quals, durant 3 sessions, es van parlar sobre què en podríem fer en el convent. Bàsicament, 2 coses se van treure de net d'aquell dia, i va ser, o d'aquelles reunions que van ser per una banda... Perdó. Exacte. Que bàsicament en aquell espai tenia que haver un espai per l'arxiu municipal, en el segon pis, i el resto bàsicament era per la col·lecció i envies. L'any 2004 recordaran que van posar unes barreres de ferro perquè els ocupes no hi entrassin, perquè per comprar el bé immoble havia estat lliure de càrregues i segur que van donar molt de mal de caps a l'Ajuntament per poder-lo posar en venda, per poder aconseguir la venda. De fet, és dia 21 de febrer del 2005, quan el propietari ven, anava a dir el convent, no, va vendre entorn un 80-85% del convent, perquè clar, allà, els 5 habitatges de la banda del carrer d'Esbanyia que no es van vendre. I això que implica que la planta baixa fins a la finestra de la primera planta, les finestres quan obren dins el pati, segueixen a ser a dia d'avui de propietat privada. I entre el 2005 i 2006, per resumir-ho, 4 mesos, 6 mesos després d'aquella adquisició, semblava com que si el govern hagués fet una aturada, hagués fet una alè, i des del centre d'estudis van fer 2 actes en 2005, un altre en 2006, un concert reivindicatiu el mes d'agost del 2005, dins el pati de la lluna del grup Salvaire, tot per seguir reivindicant que no s'aturassin i que havien de parlar del que era important, que era, ja que estava comprat, s'havia de saber com se devia gestionar, com s'havien de fer les obres i els usos, com emprar-lo i com donar-li continguts, que hi havien de trobar allà dins. No és fins al 2007, és a dir, 2 anys després d'haver ser comprat, quan les administracions, quan dic 3 administracions, sempre és Ajuntament, Consell i Govern Balear, diré Ministur, però realment és Govern Balear, és el propietari actual del convent, quan diuen que sí, que s'ha de rehabilitar. I és quan se convoca un concurs per redactar aquest pla director, que en Domingo després m'ho especificarà molt més. En aquest moment, el setembre de 2007, quan ja s'ha resolt i ha guanyat l'equip d'en Gomila i d'Enric, el compromís del govern en aquell moment, recordin bé aquestes dades, 4,7 milions aportarà el govern balear, 3,3 vindran d'Europa i sumaran 8 milions d'euros, molt en fora dels 5,5 que se mos diuen aquests dies. Recordin que Silva també ha pujat dels 18 als 21, i a més els impostos. En el 2008, el mes d'abril, és quan se realitza un taller de participació ciutadana en el qual els 2 arquitectes de l'equip guanyador van fer un taller de participació on es van plantejar qüestions, es van escoltar propostes. Després ja si hi ha més temps ja parlarem de tot el que se volia donar en aquells espais. I uns dies després, a finals d'abril, és quan públicament les 3 administracions presenten el pla director i diuen que faran un consorci. És l'altre cavall de batalla, vull dir que diuen que el faran, ja ho veurem. Ha de passar un any més. Fins a gener del 2009 no se constitueix el consorci, que per cert, després, a mitjans anys 2011, el govern Bauzá el va eliminar.
La sorpresa de 2009, anys fa un domingo també, damunt el mes de març, allà damunt, va ser com ens van donar compte que no era l'equip guanyador, de l'equip redactor, del pla director, qui havia de fer el projecte executiu de l'obra. I va ser quan el govern balear decideix unilateralment que siguin tècnics seus qui ho facin. El 2010 s'inicien les obres i aquí també és un altre calvari perquè encara duren avui en dia. Comencen durant un any i mig, torn del 2011, durant un any i mig queda tot aturat, des d'ues que se sumava que havia de, tot i que redueixen el pressupost a 5 milions i coa, a vegades diuen 5,2, a vegades diuen 5,5, és com un ball de dades econòmiques, mai se't podem treure la neta. En tot cas, un any i mig aturat, perquè, d'entre altres coses, de salut que també havien guanyat el concurs, se li devia d'1,2 milions d'euros, només havien cobrat el 25%. Clar, lògicament, feien de banc des que havien de pagar i van, a partir de llavors, quan a mitjans de 2011 se tornen a reiniciar les obres, és quan se pacta entre govern i UTE que primer en 400.000 euros, una quantitat de 300.000 i salta 400.000 més, i per tant, a partir de llavors i fins al dia d'avui, si no hi ha hagut canvis de darrera hora, han anat fent les obres a mida que hi ha hagut doblers. Març de 2011 recordarem que el convent es va esfondrar, que allò va ser també un retard més en les obres, i per no fer-ho molt llarg, ja per acabar, per sort ja que vull arribar fins avui en dia, el març de 2011 és el darrer acte públic en què el govern balear va venir a Menorca, a Oló, a la sala d'activitats ciutadanes, just abans de les eleccions, en Joan de Barceló i els seus tècnics, a explicar les obres del convent i tot el que se li podia demanar. Llavors s'ha llevat d'una visita oberta el mes de febrer de l'any passat, de 2015, en què se ens van mostrar les obres en quin punt estaven, tot i que no ens ho van comptar tot, no se ens ha vingut a explicar res més. Així no és de clar. Com he dit abans, el 2011 quedam sense consòrcia, després diuen que se constitueix una junta de seguiment, no sé quantes obres vam fer d'aquesta junta, però me penso que molt poques. Com he dit abans, el 2012 se tornen a aturar les obres fins a juny de 2013, per tant és aquest any i mig en què les coses van a ralentir. Maig de 2014, el Centre d'Estudis convoca una jornada de treball per exposar la situació i en 2015 ens diuen que les grisalles necessiten 275.000 euros per recuperar aquestes grisalles que han dit abans, però això també és un element molt important. Fins a arribar en el mes d'abril de 2016 en què explicaven en la darrera revista com estaven l'assumpte de les obres i que una segona planta estava dedicada exclusivament a un restaurant. Moltes gràcies. Gràcies, Miquel. Ha estat una cronologia molt completa. I, si us sembla, donaríem la paraula a en Pere Aldeu, rector de Santa Eulàlia des de fa 40 anys, per tant, testimoni viu... 41. S'han de comptar tots. Testimoni viu de la història del poble de l'O i testimoni viu de l'inici de tot plegat, perquè, clar, tu hi eres quan es va adquirir l'església de Sant Diego. Mos ho pots explicar una mica? Sí. Bé, jo com que Miquel ha estat de 5 minuts, ja soc més curt. Bé, jo des que vaig arribar aquí, l'any 1944, són uns quants anys, vaig pensar que com a parròquia dues iglesis així en bus no feien falta. I també vaig veure que hi faltava aquí uns locals per fer algunes coses de cultura. I això jo ho tenia sempre dins el cap, fins que vam anar xerrant i record que amb el bisbe Ciuronata, ja fa 3 abans, van anar madurant i tot d'una hi posava un poc d'inconvenients perquè a vegades se diu una església a canvi de lo que sigui, no agrada segons què,
però van anar a un acord, però no ho van formalitzar tot d'una. Per això jo crec que hi ha algunes dates que no són prou exactes, perquè jo crec que es va formalitzar l'any 2001. O sigui, abans s'havia xerrat, perquè va ser quan va venir el bisbe abans de Cat, el bisbe Piris, i el bisbe Piris me va dir si jo hagués estat aquí no l'haurien cedida. I com que ell va fer el 2008 i va fer 7 anys, més o menys 2011, que van formalitzar, Antoni me sembla que era, la cosa era que jo posava un poc com a condició, no la podia posar però jo ho deia, que si nosaltres seríem l'església havia de ser a canvi que ens ajudessin a restaurar l'església de Santa Eulàlia. I així va ser com es va fer, no? Tot i que a vegades hi va haver un poc de moviment en el poble, com si la gent, alguns no trobessin bé perquè semblava que el convent ja era del poble, però de fet els doblers van anar de Sant Diego, van anar a Santa Eulàlia, que també és del poble. Bé, com va venir el bisbe Piris, va formalitzar la permuta, i la permuta va ser el següent, no? Nosaltres seríem Sant Diego i ells ens donaven 300.000 euros per invertir damunt la parròquia de Santa Eulàlia, que de fet se van invertir íntegrament i no va passar. I més. Va arribar a 1.200.000 euros. Bé, i això és un poc la història. Una altra condició que jo posava al manco in mente, i ho vaig dir, el que no es va formalitzar, era la condició un poc que si nosaltres seríem l'església de Sant Diego, s'havia de complementar amb tot el convent perquè fos un conjunt i se dediqués a un lloc cultural. Saben un poc la idea que jo tenia i el que vaig intentar que es fes. Després, a partir d'aquí, és quan vam fer una comissió, que era una casa d'aquí i un pas més, i ens vam veure com diu ell, 3 o 4 vegades, i en aquesta comissió vam xerrar i bàsicament allò havia d'estar destinat a la població de Llambies. Trobaven, però, que una exposició només fixa no seria prou interessant, i com que hi ha molt de material de Llambies, féssim un poc una rotació. Bàsicament havia de ser això i també algunes altres exposicions de tipus temporal. Això jo record que és el que van allà en aquesta comissió. I per la gestió, jo no sé si no record que van dir que farien com una fundació, o que hi havia una fundació en què hi entressin el govern balear, l'Ajuntament i el Consell, i fos els qui gestionats aquesta cosa. No sé res més. Bueno, jo crec que saps molt i de fet tot va començar perquè tu vas fer possible que comencés, no? I això és una qüestió que és innegable i que sempre el poble de Dó haurà d'estar agraït amb la teva iniciativa, no? Presenté ara d'aquest senyor d'aquí, el Miquel Àngel Dimon, periodista, m'ha dit, bàsicament som periodista. És el fil conductor que vertebra les meves actuacions vitals, no? Però també és historiador, també fa feina des de fa 15 anys com a cap de servei de protocol i de premsa a l'Ajuntament de Ciutadella i també és un ciutadà del Dó i una persona compromesa amb la seva comunitat, com ha demostrat en diferents ocasions.
tu vas ser testimoni directe del tema de l'adquisició, de la col·lecció d'envies per donar contingut en aquest espai que havia de tenir uns usos culturals, m'ho contes? Sí, efectivament. Jo me vaig integrar en aquests primers moments de les comissions, de parlar, de tenir encontres en relació amb el convent. Primer, jo supos que per dues raons. Una, perquè vaig tenir algun tipus també d'intervenció, d'opinió, de fer consideracions respecte d'una eventual, que es va fer ferm, compra del patrimoni etnològic d'Envial d'Envies, que era només una part petita, i van ser més de 1.000 peces, si no record malament, d'un ingent llegat que encara la resta continua en mans de sa família, que per altra banda amb moltes ganes de fer transmissió pública amb un acord corresponent, com és lògic, de compra-venda, per acabar de cedir gairebé el 100% del material. I a la vegada també perquè participava amb en Pere Oleu, qui va ser cridat des dels primers dies, per formar part de la Comissió de Patrimoni de l'Església i també ajudar a dinamitzar totes aquelles accions, idees, suggerències que permetessin fer la restauració de l'església de Santa Eulàlia, que tenia ja una primera aportació gairebé compromesa, emparaulada i de cavallers, perquè no sé si hi va haver mai un document que així ho determinés, que en cedir en el patrimoni de l'Ajuntament l'església estrictament, l'església de Sant Diego, es doblés, l'Ajuntament revertiria una part considerable de doblers per la reforma de Santa Eulàlia. Tot això és el que fa que jo en un moment determinat hi participi. Record també el balde que hi havia en aquell moment, el regidor. Podries venir, podríem fer alguna comissió de parlar, d'orientar o aconsellar què es pot fer quan Sant Diego i exactament el claustre, no ja l'església, el claustre sigui també de propietat pública, municipal, perquè us pot ser potencialment unes instal·lacions d'una gran capacitat d'acollida fonamentalment cultural. I com que tenia aquesta intenció gairebé tàcita i de primer bon moment en el cap de tothom, és per lo que van trobar que hi podia participar, que és una de les coses que jo més me distingeix des del punt de vista cívic, el món de la cultura, de les entitats culturals, dels projectes culturals. Per tant, en aquells primers contactes i participacions no era més que un representant a títol individual i personal, no representava cap entitat, cap organisme del poble, ni cívic, ni polític, ni sindical, ni gairebé tampoc cultural. La meva única militància cultural en aquell moment en el poble era el grup filatèl·lic que llavors presidia, que ens acompanya en José Gomila. I poca cosa més, perquè les entitats culturals eren de fora, de Ciutadella, eren de Maó o fins i tot de Palma, no del poble. Però bueno, jo m'hi vaig integrar suposant i jo sintonitzant de ple amb la idea que allò eren unes instal·lacions amb una capacitat evident de destinació cultural. Entre d'altres coses perquè segurament el ventall més raonable d'organismes, d'entitats, de propostes culturals era justament d'allò que era més deficitari el poble, perquè el poble no tenia un teatre, avui absolutament obsolet, amb una incapacitat tècnica de tot tipus per acollir espectacles escènics, que és de titularitat privada. I gairebé no hi havia ni una sala de pintar, ni una sala de pintura, ni d'exposicions, encara que l'Ajuntament havia fet una reforma a la casa consistorial i havia dedicat uns baixos, entrant a les cartes a veure el fondo, a exposicions de pintura. Però el temps mateix ha demostrat que allà ni és la casa adient per a aquest tipus de demostracions, ni el creixement administratiu ordinari de la institució no ha fet més que reclamar i fer-se seu, lògicament i raonablement, aquests petits espais que semblava que intentaven cobrir un poc aquest dèficit. Aquest dèficit continua sent tan palès com el primer dia, tan punyent com el primer dia, i segurament unes instal·lacions com el claustre de Sant Diego tenien una capacitat evident, potencialment innegable, i podria servir per dotar el poble d'espais per audicions musicals, per reunions, per conferències, potser que també per tallers de pintura, de dibuix, etc. L'arxiu històric,
totes aquestes coses s'hi van parlar de bon començament. A part de destinar-hi una part molt representativa del Museu Etnològic Llambilles, que ja estava en tràmits, o no sé si s'havia fet, la compra d'una part significativa al voltant de més de 1.000 peces que conformaven aquells béns. Una altra cosa és la derivació que hagi tingut, que després jo vaig participar molt en el principi, diverses reunions en el principi, i després ja no he tingut participacions on he estat cridat com podria potser haver estat més raonable, més coherent amb aquests orígens de participació constant. I la cosa ha anat derivant, algú fa la reflexió, també molt humana, molt lògica, molt responsable, des del punt de vista de la responsabilitat institucional. Això serà onerós o no, serà molt gravós per al municipi, ho han de fer compatible amb destinacions i usos comercials que donin ingressos i que permetin de tot o en part que se financiï o autofinanciï aquestes instal·lacions. I aquí jo tinc la meva pròpia opinió, que tampoc no té cap valor ni cap importància específica, però en qualsevol cas jo dic que, en definitiva, que la necessitat evident, constatable, realment argumentable, és un dèficit d'instal·lacions de tipus cultural amb tot el ventall divers de totes les arts plàstiques i no plàstiques i tota forma de cultura no hi té suficient oferta d'equipament a aquest poble. Que sí els podria tenir si la lluna, el pati, tot aquest conjunt, se li destina i se li adjudica aquesta funció social, que no totes les funcions socials han de ser rentables i absolutament dignes de ser acceptades o no en funció del calaix de cada any. El que jo no sé fins a quin punt o fins a quin grau de dèficit podria absorbir l'administració municipal si tot és d'explotació, diríem, onerosa, com podria ser d'activitats culturals. Però alerta, també les activitats culturals poden ser lucratives, fer un calaix i tenir tota una dinàmica mercantil i comercial que més o menys venguin a cobrir les despeses. I això passa a qualsevol museu, instal·lacions de tipus cultural, on es paga, on hi ha tota una mecànica estrictament comercial que permeti un mínim de sosteniment. I jo crec que aquesta no pot ser altra, la destinació, i segurament no era altra la raó que va empènyer i va animar a tanta gent a negociar una compra, una venda, una transmissió, etc., fins que quedés absolutament sota, diríem, propietat de domini públic, que és dels pocs béns d'aquest tipus desamortitzats, com comentava Miquel Àngel, que van anar a mans privades. També ho va ser Sant Francesc de Ciutadella, i ja veus com ha acabat, amb un cubo paral·lepípido que és Correus i res més. I un restaurant que té tots els claus de volta dels franciscans en el restaurant del segle XIX avui en dia, mig tancat, i no hi ha altra de zona. I s'ha perdut tot i no hi queda res. Jo crec que és de Planya, però Ciutadella tenia altres patrimonis anàlegs en aquest i no ha estat una pèrdua, diríem, irreversible i insubstituïble, perquè té Sant Agustí, és a dir, els Agustins, els Socors, i té museus, bastió i tantes coses que ho supleixen. És que aquí no tenim altra cosa. Una pèrdua és irreversible i no reemplaçable. I per tant, jo crec que aquesta destinació sembla gairebé innegociable, diríem, si no sembla que és una paraula molt intolerant i molt radical. Però bé, és criteri. Jo afegiria, si m'ho permets, Miquel Àngel, completament d'acord amb tot el que has exposat, que a més és un espai molt important per al poble d'Aló, però també ho és per tota l'illa de Menorca, no només per al poble d'Aló. És un immoble de qualitat històrica i que podria tenir uns usos que fossin interessants per tota l'illa i per tots aquells que ens visiten. I crec que amb aquestes premisses gairebé tots hi estaríem d'acord. Seguim amb un punt de vista més aviat tècnic, com és que ens pot oferir en Domènec Enric. En Domènec Enric, les illes del nostre poble,
arquitecte en actiu des de fa 40 anys han quedat, no? Enguany farà 40. 40. Clar, m'he liat amb en Pere. Li he demanat també quins projectes per ell eren més valuosos des del punt de vista professional, en els quals ell hi hagués pogut participar, i m'ha xerrat del Teatre Principal de Mo, per descomptat, i m'ha xerrat de l'Església de Santa Eulàlia. També altres projectes en cases particulars on ell considera que la seva feina ha pogut contribuir a millorar la vida de la gent que hi viu, i això és tal vegada una definició que mos pot dibuixar una miqueta la persona d'en Domènec Enric. I, bueno, ara t'he convidat-me que mos expliquis una miqueta com va desembocar tot això que hem explicat fins ara en un primer pla director, o l'únic pla director, o com tu consideris que s'ha de dir. I bé. Bona nit a tothom, bones tardes. Jo tinc que llegir perquè això de les fetges no és el que sigui més fàcil recordar. Primer es posaré un poc la cronologia que va tenir el pla director, fins que va quedar arrinconat de qualque manera l'Ajuntament, i després faré un resum del que era el pla director. La veritat és que jo no ho tenia entès com en Miquel Àngel, jo m'acosta com en Miquel, perdó. M'acosta que el febrer del 2007 les tres administracions, Govern Balear, Consell i Ajuntament, feien un conveni de col·laboració, i després es va convocar un concurs segons un plec de prescripcions. L'objectiu d'aquest concurs eren dues parts. Una part, redactar un pla director i, així mateix, redactar un projecte d'execució d'obres per recuperar el pati de la Lluna o els claustres del convent de Sant Diego. Al maig del 2007 se mos van adjudicar el concurs, en on hi havien participat 3 equipos. Es va fer un jurat, es van avaluar diferents coses i qui va tenir més punts, en aquest cas van ser els despatx que duen juntament amb en Joan Comila, el meu soci, els que van guanyar aquest concurs i que havien format un equip on a part de nosaltres d'en Joan Comila i jo mateix hi havia en Lluís Castelló i en Àngel Rebollo com a arquitectes, i després altres tècnics que hi havia eren en Pau Salor com a historiador, en Quico Crespi, aparellador, com a expert en estructures, i en Damaso de la Cruz com a expert en instal·lacions, per tenir un equip coherent que demanava també el programa i poder fer front a tot això. El maig del 2008, un any després, pràcticament, es produeix l'aprovació inicial del pla director. En setembre del 2008, un informe favorable del Consell Insular amb unes prescripcions que s'havien de corregir. A l'octubre del 2008 hi ha una aprovació definitiva per part de l'Ajuntament en sessió plenària. Hi ha unes al·legacions que s'han de contestar i l'equip redactor està compromès a contestar. Bàsicament em sembla que eren 6 o 7 al·legacions, la majoria eren de veïns qui tenen la vivienda que encara dona dins el pati de la Lluna i són part del conjunt del pati de la Lluna. Això és una cosa que després diré que en el pla director ressaltaven i remarcaven una i una altra vegada, que la finalitat d'aquests edificis ha de ser que siguin de titularitat pública perquè no deixa de ser un gra a la cara del que és el pati de la Lluna. De les al·legacions que hi va haver, en van estimar una que demanava que els espais que nosaltres definíem com a espai expositiu de llambies fossin més neutres, o sigui, no digués col·lecció de llambies, sinó senzillament espai expositiu, per exemple. Aquesta la van acceptar. Demanaven ja treure referent a l'arxiu històric d'allà, que pogués ser per una altra utilitat, també ho van acceptar. Proposaven que el nom deixés de ser el pati de la Lluna, encara que jo em sembla que per la gent d'aquí sempre ho serà, però que ja es pogués donar una imatge d'una cosa més cultural i que passés a ser Centre Cultural Convent de Sant Diego, que englobava l'església de Sant Diego, evidentment, i tot el que és el claustre. I finalment es va estimar una al·legació
que proposava que a la part que no està crescuda del convent es pogués fer una ampliació. Això és en el carrer de les escoles, al segon pis, que per circumstàncies de l'evolució del convent no es va arribar a edificar mai ni desenvolupar. O sigui, la dinàmica que explicam és que primer aixecaven el claustre i després anaven fent sales grans darrere cada una d'aquestes parts. Llavors, segons eren més frares on es dava més, feien una sala més o no. A la banda de les escoles, el segon pis, no es va arribar a aixecar mai. Després d'això, quan la desproporció definitiva, que dic que era el dia 8 de setembre del 2008, no ens van dir res més. Nosaltres, l'octubre del 2008, vam fer una escrita a l'Ajuntament demanant si podien seguir en la segona part del concurs, que era el projecte d'execució. No se mos va contestar. Dia 12 de novembre del 2008 vam fer un altre escrit igualment sol·licitant que ens encarreguessin l'execució del projecte segons el concurs. No se mos va contestar. Al desembre, finalment, vam fer un altre escrit a l'Ajuntament dient que, com que el plec de condicions i prescripcions del concurs deien que hi havia dues parts, una era la redacció del pla director, que ja estava aprovat definitivament, i l'altra, la redacció del projecte executiu, d'acord amb les clàusules del concurs, nosaltres procedien a fer la feina del projecte executiu. Dia 8 de gener del 2009, se mos va contestar amb una nota d'alcaldia que deia que no presentessin cap projecte i sense més explicacions. I fins aquí en sabia jo del pati de la Lluna. Després de la decepció de veure que el concurs que havíem guanyat no havien efectuat a tècnic nosaltres, que no ens quedava més, segons els advocats del Col·legi d'Arquitectes, que posar un contenciós administratiu contra l'Ajuntament per després fer un edifici per l'Ajuntament. Ens va semblar que no tenia lògica i moralment no ho van fer i així va morir. Després ja n'hi vaig analitzar de primer moment els projectes executius que es van presentar el 2010, un modificat el 2012 i una darrera versió el 2014. El pla director, explicar-lo molt de veres, perquè és un document que té tres parts, una memòria, uns planos i uns annexes. És un document per nosaltres molt elaborat, molt complet. La memòria té 17 capítols. Els 9 primers capítols ratllen de sistemes d'estudiar un bé d'interès cultural com era aquell. El capítol 10 és un diagnòstic de l'estat actual i després ja ve tot un seguit de feina que és una proposta d'usos, un pla d'intervencions, un pla de manteniment, un pla de gestió, un pla de difusió i un avanç de pressupost. Evidentment, la proposta d'usos va ser acceptada perquè el planejament està aprovat. El pla director només pretenia ser un cúmul d'informació damunt d'això. Després, les propostes d'actuacions era iniciar l'obra i començar amb els enderrocs. I tot el pla d'intervenció i tot això, de fet, que jo tingui entès, no s'ha fet res més. Ni del pla de gestió, que el pla director proposava una gestió a través d'una fundació inicialment pública, en col·laboració que podia tenir d'entitats privades, però que si era una rehabilitació o una recuperació que s'havia fet en doblers públic, el lògic era que la fundació fos amb estaments públics. Llavors, del pla de gestió proposaven una gerència perquè era més dinàmica, que no que fos una cosa que s'hagués de dur des del propi servei cultural de l'Ajuntament, sinó que els espais aquests culturals necessiten una dinàmica bastant ràpida i es veu que són més operatives totes aquestes fundacions si tenen una gerència i un funcionament més privat.
Demanaven un pla de difusió que tampoc s'ha duit a terme, sinó que jo tinc la impressió que la intervenció dins la recuperació i rehabilitació ha estat molt tancada, no ho hem enterat, i nosaltres proposaven que les obres fossin de qualque manera obertes, que puntualment, si havien d'aturar les obres, s'aturassin i la gent ho pogués veure. Si havien de fer jornades de portes obertes, doncs de portes obertes, si havia d'haver un mirador perquè la gent pogués anar a observar, com hi ha altres bandes, s'ha fet amb obres, es pogués fer. La veritat crec que és un sistema que no descobreix res, que nosaltres el van aplicar en certa manera en el teatre principal i que em sembla que el van aplicar a les obres de l'església de Santa Eulària, perquè la gent té que conèixer amb els béns que són de tots el que passa i el que es fan, i es té que poder il·lusionar amb aquella cosa, no en veure un espai tancat, un edifici tancat amb una grua de vora i no saber què passa allà dintre de cap manera. En quant a l'abans del pressupost que proposaven, la valoració que feien nosaltres d'execució material, feien dues parts. Una part dedicada a la recuperació de l'església de Sant Diego, que no era objecte, en teoria, del pla director, però com que era un conjunt, nosaltres ho integraven, i una part que era la recuperació del claustre, pràcticament el pati de la Lluna, que pujava uns 6 milions i pico d'euros. Aquests 6 milions, jo dic i especific, són d'execució material, perquè, de fet, a les obres públiques s'incrementen pràcticament amb un 40% de gastos generals, benefici industrial i IVA. O sigui que pràcticament la inversió total se n'anava cap als 10 milions d'euros equipat totalment. La part d'obra, diguéssim, d'aquests 6 milions i pico d'execució material, la part d'obra sense instal·lacions, sense fusteria, sembla que vaig mirar que eren uns 3 milions i mig, quedaven 2 milions i alguna cosa després per il·luminació, aire condicionat, tots els sistemes que hagués de menester. També s'explicava, ara, la cronologia s'ha acabat, ara hi ha dues coses. El pla director, bàsicament, que com ha dit en Miguel Àngel, estava molt enfocat inicialment a la col·lecció Llambies, però també explicava el pla director que no es tractava de fer un museu, perquè ni l'edifici ni els espais que tenien condicions per tenir un museu, sinó que era un espai expositiu. O sigui, un museu necessita tallers de restauració, tota una sèrie d'equipament que aquí no m'ho hi cabia i no podien tenir. Inclús per la col·lecció Llambies, per aprofitar millor els espais de dins el claustre, proposaven que els magatzems generals fossin fora, una nave allà on fossin, però que la part noble de l'edifici, abovedada i tot això, no es hagués de convertir en magatzem, sinó que estigués a l'abast de tothom. El magatzem és un espai tancat. Llavors ja deien que posaven espai expositiu en el primer pis i en el segon pis, bàsicament de la col·lecció Llambies, però sempre pensant en la dinàmica que necessiten aquest tipus d'edificis, o sigui, exposicions temporals, exposicions temàtiques, exposicions monogràfiques damunt d'un tema, perquè si no es converteixen en una sala on hi ha coses posades que la gent quan l'ha vista una vegada ja l'he vista, ja la conec. No, això ha de ser puestos que s'han de fer atractius cada any, com a mínim una vegada en l'any, perquè cada any hi pugui passar tota la gent de l'O, tots els visitants, totes les escoles, els al·lots no són tontos, si es demenen 2 anys allà mateix i veuen el mateix, és que no hi tornaran mai més. Llavors, aquesta dinàmica és com es havia de redistribuir. L'espai director no permet dibuixar una solució damunt planos, només unes taques de colors que digui els usos que tindrà. Aquí hi haurà circulacions, aquí hi haurà serveis, aquí hi haurà una zona privada, aquí hi haurà una zona d'arxiu, és així, o sigui, però, com comprendreu, per arribar a aquesta conclusió i sonificar i dibuixar en el despatx van tenir que fer un avantprojecte de distribuir i fer que funcionés, que hi hagués les entrades mínimes que hi ha d'haver en cas d'emergència, que les escales estiguessin disposades de manera que es compligués la normativa, que en cas d'incendi l'evacuació no fos més de 25 metres de recurs. O sigui, datos tècnics d'aquests, que això és des de tenir en compte, no pots plantar 2 grupos d'escales, un al costat de l'altre,
perquè funcionin, perquè normativament, per exemple, no funciona. Llavors, de tot això, que ha quedat una capsa de paper escrit, jo havia duit, si després dona temps o si voleu, el PowerPoint de quan ho van presentar i es explicaven els companys de la taula que a lo millor el més interessant d'això que quedarà com a document és l'aixecament de planos que van fer allà dintre, dies i més dies i dissabtes i diumenges a mirar com estava subdividit el que és el claustre i com imaginàvem nosaltres al final que havia de ser una cosa molt oberta de sales grans, però és que està Vic, està Vicat, com havien tancat la cuineta, els menjadors, els fogons, tot això per arribar a desenvolupar ho van tenir que dibuixar i que documentar de qualque manera, no? I potser de la projecció aquesta, si la voleu veure, el més interessant o divertit com a document és aquesta parcel·lació mínima dins el planejament. Bé, si vol anar passant, sí, ve passant. No, bé, això és la proposta de com havia de quedar la planta baixa tota neta amb el claustre, tinguent en compte que hi ha el pati d'enmig ve fer uns 300 metres quadrats i el que era la porxada des d'ambulatori del redador uns 350 metres més, o sigui que antes tenien el pati que coneixien menys d'uns 200 metres quadrats. Ara passa a tenir 600 metres quadrats per qualsevol activitat. Bé, això és la foto coneguda, passa. Que són fotos històriques ja de recinte. Això són els saturranis que van detectar, que no es van detectar tots. Nosaltres teníem molt clar que els de darrere les escoles, els de darrere que havien pogut passar, el saturrani aquest d'aquí, que era el femer, que els que han conegut com funcionava dintre antes de verís, el cantarillat i tot això, el clavegueram, sap com funcionava, que s'alçava una trampilla d'enterra i se tirava tot dintre, i després, des que del que ara és el carrer de les escoles, per aquí podien entrar i amb un carretó anaven per aquí dintre i buidaven aquest femer des de baix i s'ho enduen a tirar per a no passa. Això és com estava la planta d'antes. O sigui, tot un tros afegit davant les pilastres, que és el passillo aquest, i tot dividit. Bé, només això, la planta baixa. Això és la fotoràdio que ens ha acompanyat sempre. Això és la planta baixa, el tells, que és davant les arcades, que és tot un espai, una divisió també intermitja. Aquest tros està davall les voltes, el tros de davall estava davall 4 bigues de llenya. Bé, passa sí. No, és que aquí hi ha un tros que sempre està en blanc i després en els planos en negre, que és aquest tros d'aquí, de la planta baixa una part i pis primer, que no és propietat pública, sinó que continua sent propietat privada. Això sí, bé, l'anterior, això és Això és una divisió de les arcades del claustre des d'ambulatori de planta baixa. O sigui, van convertir la planta baixa, com que aquests arcs, les voltes eren molt altes, en 2 pisos. Als baixos hi havia la cuina i aquí dalt hi havia l'habitació. Passa. Aquesta ja l'hem vista. Això són part de les grisalles que hi havia. El que sí que vam poder constatar amb el pla director i en les hores que van fer perquè hem vist tot això, és que a les 4 cares del claustre hi ha grisaires. No sé si són contínues o no, la impressió que donava és que algunes són contínues perquè tenen aquesta franja d'aquí baix que són angelets, querubins i grupos de fruites i fues que repeteixen a les 4 cares del claustre. Aquesta és la planta primera, com estava, em sembla, sí, dividida en les cases. Aquest tros continua sense ser nostre. Passa. Això són imatges de dintre. Passa, que són encara. La planta segona també és com està, molt més neta, ja eren sales netes i només estava dividit en viviendes. La part que dona
no, a la sacristia, a tramuntana. Aquesta part, que és aquella que darrere té nau, a l'altra banda no estava feta, estava coberta i no fa massa anys va caure, supos que als anys 70, jo ho record encara, de quan hi havia sabaters, hi havia bigues de llenya, canyes i teules. Què passa, això és un aspecte de la planta pis segon, dividida en dues parts, cosa que això s'havia d'eliminar i s'ha eliminat. Bé, la secció ja només era això. Només era el galimaties aquell de tot d'una que quedarà. Això és tot. Moltes gràcies. I anem a donar la paraula a la darrera persona que conforma la taula, en Anselm Barber. També el coneixeu tots, però també el presentaré. Ell és el secretari del Fòrum Tercer Mil·lenni, és el coordinador del Centre d'Estudis local, exerceix com a docent des de 1985, primer a l'Escola d'Adults, després va passar per EGB i des de 1998 exerceix de docent, de professor de Ciències Socials, bàsicament, a secundària. I, bueno, una miqueta faràs de recopilació de tot allò que no s'hagi dit encara. És així? Molt bé. Recopilaré el que m'ha agradat més del que han dit i que vull recopilar. És que no sé si ho haureu fixat, però quan ells intervenien jo he vist que hi havia molt de sentiment i molt de compromís amb el poble, no? I això no ho aconseguim amb equips humans que no són d'aquí, que venen d'una altra banda, que s'encomanen una feina i res més. Això té un valor que no és pagat. I aquest sentiment d'aquesta gent, aquest compromís amb el poble, que en poder convertir això en una cosa que sigui útil per generacions. Jo crec que és una de les primeres coses que no s'ho-reia. I ara us faré jo un resum, un poquet, del que ells han dit, però en sort que jo ho record. Jo record que en Miquel, a través de les publicacions i els estudis, i per mitjà de l'estudi de sol, donava matraca contínuament. I posava en valor, creava consciència de la importància d'aquest immoble des del punt de vista històric i patrimonial. Record que a la Junta del Fòrum, un vespre, Toni Ponset, Llorenç Petrus, Càndido, Tomàs Barber, etc., vam estar pensant que realment havíem de fer una passa més. I vam organitzar tota una sèrie de trobades amb totes les entitats del poble. I dues o tres trobades, la primera vam dir que necessitam, que hem de posar perquè les altres administracions venguin a invertir. Perquè quan deia Miquel teníem un problema de dèficit d'inversions, s'invertia a Ciutadella i a Mo, i alhora no s'invertia. Però nosaltres teníem clar, i més els nombres ens donaven, que el quedava ressegat i que havien d'oferir un espai on aquesta inversió fos possible i transformadora. Resulta que van replegar totes les entitats dels pobles i van dir formuleu vosaltres propostes. Les entitats se'n van anar xerrant la Junta, van dur propostes, les van debatre i al final van anar fent una selecció de tot allò en què elles coincidien. I sortia que totes les entitats posaven recuperar el convent com a primer o com a segona opció. Totes. Això ens va fer agafar coratge. Vam dir, la següent passa quina és? Van anar a veure en Pere Udeu, un vespre d'aquests. I van anar a veure en Pere. I ell ja, com ho he dit, ja ho tenia molt madur, però crec que la nostra visita va ser una segona empenta. Nosaltres li vam formular, si tu comences a cedir, això serà com una pilota. Si tu dones a l'Església, s'adquirirà un compromís i l'Església farà venir el convent darrere. Però tu has de començar. I en Pere no va tenir cap dubte. Immediatament, com que ja ho he explicat, ell també pensava el mateix, i va anar a treballar en aquesta línia. Després que, quan van tenir ja sol amb la taula, van veure que, com ha dit en Miquel Àngel, hi havia un patrimoni que no es podia perdre. Ell envies des de feia molta estona, ja li envies fer una oferta i havia anat col·leccionant molt de material i havia insinuat el seu desig que això quedés a l'O, però era difícil. Ell volia unes certes garanties que això quedés en un lloc on es vegés bé. No volia que això quedés de qualsevol manera. Tot l'esforç que ell havia fet. Li han de donar una certa dignitat. Clar, i vam pensar, hem de crear una comissió, i vosaltres heu dit que eren 3 reunions, i no, jo ho tinc aquí les actes, van ser 6 reunions, i des del mes de febrer al mes d'abril de l'any 2002, de dissabtes al matí, de les 9:30 fins a la 1.
mos vam batre el cap perquè això sortís bé. I amb aquesta comissió el que vam fer va ser veure quines coses podrien ser molt útils dins el convent i, entre altres, havíem de crear el marc per canviar les vies, poder accedir a aquest patrimoni del poble d'Ador, perquè sabíem que això podia ser una joia, un atractiu turístic per al poble d'Ador. Perquè pensava que la comissió va dir moltes coses, no us ho diré tot, però una cosa és la que ha dit en Miguel Àngel, es tractava que això fos un element transformador de la cultura i a la vegada fos un element d'atractiu turístic per al poble. Això tots eren molt conscients, Associació de Comerços, per exemple, estava representada en aquesta comissió, i tots eren molt conscients que havien d'aconseguir aquestes dues coses. Crear espais per fer cultura, perquè la cultura acaba transformant les generacions de ciutadans, i crear un atractiu que el poble no tenia prou enfortit, i no el tenia en aquell moment, i l'exposició en vies era una manera d'aconseguir-ho. Jo vull fer un al·legat a favor de la participació ciutadana, perquè si en aquest poble hi ha coses que han estat exitoses, ha estat allò que hem aconseguit que se generassin entorn d'un consens. I us posaré alguns exemples, en podria posar més. Però si parlam de Santa Eulàlia, la recuperació de Santa Eulàlia, ningú té dubtes que això ha estat un projecte consensuat per tot el poble. I les conseqüències positives han estat clares, perquè a partir de Santa Eulàlia va venir tota una regeneració d'enfronts i de carrers que ha posat en valor tota la part medieval del poble, que és un dels atractius que hem enfortit per nosaltres mateixos, però també per als que ens han de visitar. Però es va fer molt de consens. En Pere ho va saber fer molt bé, això. I jo em va confessar una vegada que era la seva estratègia. Farà un consens perquè sabia que això era el que realment ho duria dar. Un altre projecte de consens que mai ha estat de disputa entre partits polítics i que és dels millors que tenim, i no se n'ha parlat però un dia s'haurà d'estudiar, que és el de l'Escoleta. L'Escoleta surt després d'una feina immensa de la Salle, de l'escola pública, de les EPIMES, que després per mitjà dels ajuntaments s'arriba a la conclusió que s'ha de fer una escola municipal molt digna. I s'aconsegueix. I pocs pobles tenen el registre de dotació per a taulots petits que tenim en aquest poble. Projecte també de consens. I ara vull parlar del darrer, que el darrer encara està tot per demostrar, però en què nosaltres també hi hem participat i dic que tenim molta il·lusió, que és el Centrevit. El Centrevit surt del poble d'Ador. Serafí, quan es va tenir molt a veure amb el projecte Vit. I va moure molta gent perquè empenguessin en aquesta direcció. Està clar que sempre, després de la participació ciutadana, les administracions han de fer el seu paper. Però penseu que les administracions estan fetes de polítics que, lògicament, acabaran passant. Fan els seus anys, 4 o 8 anys, però passen. El que ha de quedar és l'altre. Els que donen continuïtat en els projectes som els altres. I és aquí on la cosa ha d'estar molt fonamentada, molt forta, perquè si no, l'acció d'un govern pot ser molt exagerada, però després, i teniu tots exemples, caure en el fracàs més absolut. Quantes obres espectaculars amb milions d'inversió no s'han fet en aquest país que no han servit per res? Per què? Perquè darrere no hi havia la voluntat de la ciutadania. I per tant, què hem volgut fer nosaltres amb el convent? Tot el contrari. Hem volgut que això fos un projecte de ciutadans que tingués continuïtat, que generés consens. Ja us diré una altra cosa, que el projecte, ara sí que us llegiré perquè vegeu qui hi havia en aquesta comissió. En aquesta comissió del 2002 hi havia en Pere, hi havia en Nofre Bosch Quintana, representant del Centre Cultural, hi havia en Domènec, hi havia en Guillem Cintes Espasa, que és un historiador de l'art, hi havia en Marc Pons com a aparellador, hi havia en Miquel Àngel Marquès, hi havia en Pau Salor, hi havia en Sebo, que representava l'Associació de Comerços, hi havia en Quico Cintes, que representava Esquerra de Menorca, i hi havia jo mateix que actuava de secretari. Per tant, era una representació plural i tots aquells que volien participar, a més estaven convidats. Quan tot això va estar fet, diríem aquesta primera feina, que després va recollir en Domingo amb el seu equip per dur-ho en el pla d'usos, a l'Ajuntament, com que eren molt conscients... Perdó, m'he equivocat, us havia de dir una altra cosa que no l'he dita. Després, per part dels partits polítics, hi havia Antoni Gómez, en Pau Morlà, Antoni Mir i en Sebastià Amellers Garriga, del Partit Popular. Hi va ser sempre. I això està signat per tots.
per tots, aquest consens era de tots, de les entitats socials, però també de tots els partits polítics, de tots. En Domingo recueix aquestes propostes, es d'amplifica, fa la feina seva, que era lògicament era el seu moment d'ampliar-let, de veure dins els espais com es transformava totes aquestes inquietuds i elabora el pla d'usos i alguna aprovació. I el pla d'usos de l'Ajuntament va ser aprovat per tots els partits polítics. Van votar a favor. L'aprovació inicial. I l'aprovació definitiva no es vota a favor per part del Partit Popular perquè per una qüestió de forma, però en cap moment manifesten cap desacord amb aquest projecte tan consensuat. Per tant, creix més, estem davant una obra, davant un procés que era molt noble, jo crec que és exemplar. Poques vegades a Menorca s'han donat processos participatius tan fonamentats com aquest. I hauríem de tenir-ho clar, perquè a vegades tenim la sensació que Calor és un poble molt dividit, però alguns han fet coses molt ben fetes de consens. I aquelles que s'han fet molt ben fetes de consens no es hauríem de fer malbé, perquè si no, no tindrem l'èxit que hem tingut en l'Escoleta, que hem tingut en Santa Eulàlia o que hem tingut amb altres coses. Per tant, jo us demano que sigueu molt conscients que aquest consens és constructiu, és futur, és fora polèmica i per tant ningú crec que està moralment autoritzat per fer-lo malbé. I així tot, afegeix, a partir d'aquí podem parlar de tot, de fundacions, de finançament, podem parlar de tot, però en la metodologia que ho hem fet fins ara, compartidament, posant el sentiment, el compromís que tenim amb el poble, nosaltres damunt la taula, davant dels tècnics que vulguin proposar altres coses, perquè de la síntesi en farem el millor projecte. Però ningú té més autoritat que tots aquests anys per venir-nos a imposar coses des d'una altra banda, sense conèixer tota aquesta història i sense conèixer les necessitats que tenim els alagoencs. Posaré exemples. Perquè vegeu el paper fonamental de l'acció ciutadana. Quan el convent estava ocupat per gent que no se'n volia anar, quan encara hi havia veïns dins i el propietari tenia molta vexa de vendre, era molt difícil per partits polítics posar-se en contra de tota aquesta gent i desocupar-los allà dins, fotre-los al carrer. Era molt difícil, això de fer perdre vots. Qui ho va fer? Ho van fer des del centre d'estudis i des del Sui de Sol. I van tenir moltes crítiques, però els van fotre llenya, van empènyer la gent que sortís d'allà dins. I és paper nostre. I ho vam assumir. Cadascú ha assumit el seu paper davant d'un projecte global. I això s'ha de tenir en compte, perquè si no, confonem les coses. És com que ara, tot el que s'ha fet en el passat, hem la sensació que s'ha perdut la memòria. Déu-nos guard perdre la memòria d'aquesta manera. Si perdem la memòria de tot el que ha succeït amb aquest tipus de processos, que es digui que anem a fer un altre de nou, no sabrem per on hem de començar. No podem perdre la memòria d'aquestes coses. Finalment, ho acabaré ara amb això, no? Crec que, tot repetir, subratllar les dues coses aquestes, el convent de l'O ha de ser no només de les institucions, que ho ha de ser perquè representen el poble, però pensar això que les institucions sempre, el sistema actual, està pensat perquè siguin persones que acabaran passant i per tant no basta que les institucions estiguin darrere aquests projectes, hi han d'estar ciutadans i és quan realment té èxit això. I de solucions, jo avui estava mirant nombres d'altres bandes, per exemple l'Auditori de Ferreries, amb quin pressupost funciona. Estan mirant també el que es gasta l'Ajuntament de l'Om, esport. Jo els nombres no me fan cap por. Els convents no me fan cap. Xerrem de nombres i veureu com hi ha molt de precedents, molt d'exemples de que això es pot fer sense gaire dificultats. No hem de fer disbarats perquè això funcioni. I us posaré un exemple de rendibilitat econòmica. La comissió aquesta, una de les coses que va establir va ser l'Església ha de servir, la primera cosa, una de les primeres coses que vam arribar en aquesta comissió, l'Església ha de servir per tots aquells usos que fins ara no s'han pogut fer en el poble, per tenir un espai que el puguem adaptar a grans exposicions, a petites exposicions, a peu de carrer, per ser gent de l'O, per ser gent de fora, però a la vegada ha de ser una sala que podem fer actes musicals, un lloc on els comerciants, si és necessari, hi puguin fer, com hi han fet, posar-hi paradetes i un petit mercat. Això era la idea nostra, era aconseguir que aquest espai que estava tan ben situat tingués aquests usos
tan diversos i tan interessants. I que algú m'ho vol dir jo ara, des que el convent està rehabilitat fins en aquest moment, no s'ha amortitzat sobre unes quantes vegades. Ara imagineu, tot el que s'ha fet des que existeix l'església com a sala de cultura i lleveu tots els actes. Si lleveu tots els actes, el poble d'Aló perd més del 50% de les activitats culturals que s'han fet. Això era una conclusió, una encomana d'aquesta comissió. Tothom, els que han vingut en els diferents ajuntaments després d'aquella època, han fet això i han complert amb aquesta estratègia. I han amortitzat moltes vegades aquella inversió. Per tant, els nombres, ens hem de mirar amb una perspectiva ampla. No em fan cap por els nombres. Si mirem nombres de veus, xerram amb tècnics, xerram amb tots els que estimam aquest projecte, veureu com no ens ha de preocupar. El que hem de tenir clar és que el convent ha de servir la gent de l'O i ha de servir com a atractiu turístic perquè això també servirà en el comerç de l'O. Res més. Moltes gràcies a tots per les vostres intervencions. Heu vist que he estat molt generosa i no us he tagat en cap moment. Per tant, ara us demanaria, molt breument, d'una manera molt escueta, que cadascú de vosaltres pensés en quina valoració fa de la situació en què ens trobem actualment, després de veure tota aquesta perspectiva històrica que us heu ofert avui vespre, i que després donem la paraula a la gent que avui és aquí, per si qualcú vol manifestar alguna cosa. No us queda molt de temps, per tant us demano que ho fagueu en qüestió de segons. A veure, jo vull fer una reflexió també molt ràpida, abans si som capaços de fer-ho molt breument. Aquest edifici ha tingut una clau històrica fonamental, que determina que seguem aquí on som ara i que parlem del que estem parlant per una raó principal. Perquè de tot el procés desamortitzador que es va viure a Menorca dels ordres regulars, que només van afectar els masculins, no els femenins, Santa Clara, les concessions de Mó, van anar a mans privades. I la seva degradació final és perquè es va mantenir fins que es va vendre a l'administració pública en mans privades. Una degradació, i jo no dic que per altra banda que vagi tenir grans beneficis socials. Primera, cases possibles per a gent d'un nivell econòmic baix o molt baix. Per tant, ha tingut una funció social d'habitatge. Segona, és el primer polígon industrial que ha tingut la història econòmica d'aquest poble. És un veritable polígon industrial. Encara que sigui rudimentari, arcaic, quasi que no m'ho creiem, perquè no s'assembla res en el polígon que hi ha a la Salvatge. Però és un polígon industrial, per tant, que té a veure amb l'economia, un gran factor favorable de la història d'aquest. Però els grans problemes i els greus problemes que han duit a la pressió perquè acabi sent comprat és perquè estava en mans privades. Que havia arribat a un punt de degradació absoluta. Son pare d'Antoni Gómez m'havia parlat moltes vegades de la incapacitat de firmar autoritzacions sanitàries per viure allà dins en els anys finals, i també el Boticari, que eren les dues autoritats sanitàries dels anys 90 en el poble. Per tant, el problema greu és que la privatització va acabar malament. La privatització la va anar provocant una ruïna, transformació, alteració i degradació absoluta, fins al punt que ha hagut d'acabar en mans particulars, en mans privades, públiques, per assegurar la seva recuperació i la seva funció, que jo crec que ha de ser fonamentalment cultural, perquè és el gran dèficit d'equipament que té el poble. Dit d'una altra manera, jo crec que és compatible que allà s'hi venguin sobrassades, però les sobrassades es poden vendre també, és a dir, no perquè allà sobretot hi tinguem una explotació econòmica, mercantil, comercial i de botiga, li donarem el millor dels usos i tindrem una utilització, diríem, socialment satisfactòria, perquè les sobrassades continuaran venent-se. I també el que sigui, els formatges i tantes coses. Ara, la funció social de tipus cultural, reunint patrimonis, reunint col·leccions i reunint tot aquest coneixement que al voltant del convent hi ha respecte de la història del poble, i hi cap un museu de la sabata i tantes coses importants,
jo crec que això és preferent a que hi hagi preferentment activitat mercantil, tipus bars, restaurants i de botigues. Per tant, jo seria partidari en aquesta línia. Qui més vol intervenir? Vols dir res, Pere? Ja, volia afegir també el que ha dit que quan hi havia Esperades també tenia una funció cultural, perquè molta gent va anar a escola i a tot nivell, a nivell musical, a nivell de filosofia, de llatí, tot això va ser, afegint el que diu ell, va ser un moviment cultural i per tant jo crec que s'ha de continuar aquest moviment i ha de servir per coses culturals. Voleu afegir alguna cosa més, qualcuna d'altres? Sí, jo crec que m'he deixat una cosa, un parell, bueno, m'he deixat moltes coses del pla director perquè és molt llarg, però una de les coses que reconeixia el pla director és que el centre cultural del convent de Sant Diego havia de ser un dinamitzador de zona, o sigui, al principi del pla director explicava com havia crescut l'O, com no havia crescut per la banda de darrere el convent, perquè el convent era darrere, en canvi quan es va obrir el carrer de les escoles i tot el polígon, la zona escolar i tot això, com es havia convertit en un nexe, en una fontissa allà on conflueix tota la gent, i si mos mireu un plànol de l'O complet, veureu com el convent pràcticament és el centre geogràfic de tot el poble de l'O. L'Ajuntament queda més a la banda, l'església queda allà dalt, però el punt geogràfic era això. Llavors, nosaltres pretenien, o explicaven, que havia de ser un dinamitzador, no un contenidor d'activitats no culturals. Ja hi ha carrers als costats que permeten posar qualsevol activitat no cultural complementària, però el claustre de Sant Diego tenia una funció totalment sociocultural. I després, en quant a la rentabilitat, nosaltres apuntàvem, que ens obligaven i ens ho demanaven apuntar tot un sistema d'ingressos i gastos. I, evidentment, justificaven de qualque manera, està reflexat, que hi podia haver ara dintre escrites les activitats unes 22 persones que la majoria, pràcticament totes podien subsistir amb els doblers que generàs el pati de la Lluna, tenint en compte que del 2008 van estudiar el nombre de turistes que visitaven la Torre d'en Galmés, altres indrets, la Mola, que és puesto per l'obís més visitat de tot, amb els datos que hi havia després, també amb els datos de preus d'entrades d'aquestes coses, ens permetia suposar una entrada X en els espais expositius que generava prou per mantenir el personal mínim per a aquestes coses. En aquell moment, quan vam fer l'estudi, encara proposaven que hi hagués l'arxiu, però no el proposaven com a gasto, perquè realment l'arxiu té un cost i té unes persones que l'estan atenent i que són les mateixes, vull dir, no suposa increment de cost. Tot això estava desenvolupat dins el pla director, podríem estar actualitzant, però bàsicament era això. Jo crec que podem donar la paraula. Aquí tenim un micròfon. No, el pla director està arrinconat, és una guia, o sigui, el pla director no és, només suggereix, no ordena res ni és un pla urbanístic que tingui un pes específic dins el planejament. Llavors, ja ho heu vist, per passar de veres a Ana Maria, perquè m'he trobat que ho havia explicat i que era reiteratiu, però la feina nostra del pla director era aquella, el plan, per anar un poc enrere, els plans aquests de colors que marquen, s'unifiquen. En morat, per exemple, hi ha les zones d'accessos, allà on proposaven un accés a planta baixa, el que hi ha actualment, perquè era l'únic que podíem aconseguir. Tot aquest tros d'aquí no és propietat pública, llavors l'únic accés era aquest, i en el fons un nucli d'escales d'ascensor, que això, de certa manera, s'ha mantingut. El que passa és que el projecte inicial, que he pogut veure, que no coneixia, del 2010,
d'haver l'ascensor dins el pati, dins el propi claustre, i això em sembla que ho van denunciar tot d'una, i evidentment s'ha canviat. Llavors, el primer modificat del 2012 apareix aquest ascensor ja entronitzat pràcticament a la zona que deia el pla director. En canvi, en el projecte que hi ha, o els planos modificats que hi ha presentats el 2014, la gran diferència amb tot l'anterior és que la planta pit segon no es dedica a usos socioculturals, sinó a una activitat privativa. Anirem tancant. Tu vols fer intervenir? Si me permeteu, intentaré ser molt breu, però jo crec que sí que és important que se facin actes com aquest perquè m'ho recorden tots els altres que han fet durant tots aquests anys. Me sap molt de greu que una llei d'OBI no hi hagi representant de cap de les tres administracions perquè haurien de conèixer també tots aquests aspectes que han anat abocant avui dia per aquí. No m'ho tenen en compte. Com he dit abans, si la darrera exposició pública de com es feien les coses era el 2011, ha passat molt de temps. Perquè és molt complexa. Una pinzellada molt ràpida i un dia ja en xerrem més en calma, però la proposta, jo crec que des dels estudis n'hem parlat moltes vegades, ho vendrem per la revista, però és recuperar tot l'immoble, ja no vindrà d'un any. Com molt bé dit, explicat també, estic molt content que tinguéssim ben present amb el pla director i segurament després amb el projecte. S'ha recuperat 100% perquè després pensin vostès, d'aquí ens diran no hi ha més doblers, haurem d'engranxar les cases, sabent que de 5 habitatges, 4 estan disposats, més hi ha un envasir aquí no hi està prou, per tant, ara és el moment, o si no haurem d'esperar 2 generacions, no sé com queda temps. Clar, és que els veïns hem de pensar molt senzill, hem de pensar que si demà obren el convent que tindrem els veïns que hi viuen, tindrem suposadament aquesta oferta de restauració entre un petit local baix i un segon restaurant dalt, que ells voldran fer el seu negoci i tindrà les seves taules, perquè vos n'imagina això també, ningú s'imagina, no? I després, ja m'agradaria anar a fer feina allà, però més que pobre gestor, perquè el gestor haurà de conviure amb el que ells puguin gemegar els veïns i el que vulguin tenir, segons part de condicions, però el que vulguin tenir també els negocis. Per tant, després, durant tot aquest temps, durant aquests 4-5 darrers anys, no s'ha parlat perquè no ens han donat paraula, les administracions, com es gestionarà, quin equip de gestió hi té que haver. Jo crec que tindrien que haver parlat i dir estar assessorats mínimament i no ha estat aquest escàs. Consorci, diguin d'una altra manera, una altra funció, però un consorci hi haurà de ser, perquè és públic i per tant les tres administracions implicades d'una manera o l'altra hauran de ser, i nosaltres de l'any 2002-2003 ja ho dèiem. A més, la ciutadania no ho mai incloure el pla d'usos, del qual ja en parlarem un altre dia, i valorar les grisalles i sobretot transparència, perquè no tenim informació. Fins a la sorpresa de fa unes setmanes enrere i simplement de l'obra que ja veurem quan s'acaba. Gràcies. Gràcies, Miquel. En Serafí ha demanat separar davant. Mira si està obert el micròfon. I si no, crida. Jo el que volia dir és que em sembla que el més important, avui per avui, després de tant de debat i tant d'anys d'escriure i més escriure, la línia de Miquel Àngel Limó m'agrada molt a jo. O sigui, identitat clara per el que ha de ser el centre. Em sembla que és important. Si després començava a mesclar que sigui un atractiu turístic i tot això, em sembla que tenim un pot de problema d'identitat. Això per això és important. I l'altra cosa és el que en Miquel Àngel ha confessat el que ha dit en Mingo, que també té una idea bastant igual, no? Que sigui un centre que dinamitzi i que inclús el que havia de ser tu, que sigui dinamitzador de Menorca. Però també afegiria el que diu en Miquel. Jo no he entès mai com és que ens vam deixar, els de l'Ourenç passar, totes aquestes 4 propietats que estaven més privades i que, fent una oferta d'un canvi en uns apartaments, en uns pisos, haurien cedit perfectament. Perquè en realitat el que van fer amb aquells, amb els que estaven dins, perquè no tenien, potser, una titularitat de la propietat pròpia. Però aquests, vull dir, jo crec que s'havien pogut assumir perfectament. Quan sabem més clar que només fa 100 anys que estan agregades aquestes cases. No ho sé, fins aquí
Em sembla que no ens hauríem de dispersar, hauríem de començar a centrar bastant bé i sobretot ser bastant creatius, assessorem-vos, si Miquel Àngel ho té bastant clar, que comença a fer propostes i anar per feina, perquè si ens comencem a diluir, que si botigues de mercaderia, que si botigues d'això, serà un poti-poti i no ens ho donarem. No dona situació. Toni? No, per aquell import, el de Serafí, perquè jo vaig estar un poc mesclat pel mig, és perquè no es van afectar aquestes... Això va ser una pretensió des del primer moment d'afectar aquestes cases. El que passa que no tenim en compte el gran problema que teníem només amb el pati propi. Afegíem una complicació. Estarà clar com a concepte, que des d'un mico a vegades que ho he dit, va ser molt clar, però en aquell moment no m'ho va veure en cor d'afrontar un problema més. Ho dic un poc per sentir-ho. Jo ara m'ha faltat desinformació que m'ha donat una cosa que m'agradaria que m'aclariguéssiu, perquè l'he explicat de història, però de història recent, no? Què està passant ara? Vull dir, jo dic coses per dir, però no cap de ser una qüestió com comú, hauria d'explicar on som, perquè no sé on som. Vull dir que quan veig que l'equip de govern va negociar i reivindicar el Consell, veig només una part de l'Ajuntament i no sé què passa. Si me permeteu, o sigui, l'objectiu d'aquesta mesa no era entrar en aquesta dinàmica de l'actualitat, sinó fer una mica memòria. Per tant, per nosaltres, avui no queda tancat aquest debat. Avui és un punt de partida, però si m'ho permeteu, sí que vull fer simplement un aclariment, que és el mateix que he fet avui de matí a IB3 Ràdio quan m'han demanat a veure què en sabíem nosaltres de tot plegat. En el primer ple d'aquesta legislatura, la batllessa de l'O va anunciar que es crearia una comissió de seguiment municipal de les obres de Sant Diego. Vam esperar un ple, vam esperar 2 plens, aquesta comissió no arribava, per nosaltres era un tema molt important, i vam presentar una moció perquè se creés aquesta comissió de seguiment de les obres de Sant Diego on hi hagués tots els grups municipals representats. Es va aprovar per unanimitat aquesta moció dia 29 d'octubre, si no record malament. De llavors la comissió encara no està creada. Per tant, això és el que nosaltres sabem oficialment de les obres del convent de Sant Diego. Oficialment. D'acord? I evidentment és un tema molt important el que tu planteges i com dic, per nosaltres avui no es tanca la temàtica de Sant Diego, sinó que avui es reobre la temàtica de Sant Diego. I per tant, i ja aprofit per tancar, perquè si no és universitat, mos valen el carrer, per agrair una altra vegada la vostra assistència, la vostra atenta escolta, la valuosa aportació de totes les persones que avui ens han acompanyat i vos emplaçam a una propera trobada per continuar xerrant, ara ja sí, des de l'actualitat, de tot allò que encara ens importa moltíssim, que és vestir de contingut aquest edifici tan emblemàtic i tan estimat per tots els veïns del poble de l'O. Moltes gràcies per ser aquí.